Com molts de vosaltres ja sabeu, els espais de gestió de coneixement són sessions divulgatives dedicades a reflexionar i a debatre sobre aspectes generals relacionats amb el coneixement, amb l'aprenentatge, el management, la innovació, la tecnologia, etc. A la sessió d'avui, que és la número 48, tenim el plaer de comptar amb en Dionís Guzmán, a qui saludo i agraeixo la seva presència avui. Per qui no el conegueu, en Dionís Guzmán és expert en la reflexió sobre el futur del treball i membre de Future Thinkers. Porta més de 20 anys treballant amb empreses tecnològiques de primer nivell, amb rols de direcció de màrqueting, de negoci o d'innovació, i a més dirigeix operacions de desenvolupament de negoci a l'Escola de Negocis Especialitzada en Transformació Digital, ISDI. Benvingut, Dionís. I ja entrant en la temàtica d'aquest espai, avui dia ja està plenament assumit que la capacitat d'adquirir nous coneixements ha esdevingut crucial. El context de canvi constant en el que estem immersos requereix que tant les organitzacions com els professionals desenvolupin i entrenin la seva habilitat d'aprendre. Els grans experts del World Economic Forum o del Banc Mundial fa temps que ho proclamen. La learnability o l'aprendibilitat en català és la competència més important per afrontar amb èxit els reptes que la nova economia ens portarà durant els propers anys. No obstant, i d'aquí és d'on ve la rellevància dels centres de formació, com el CECFE, de les organitzacions i les persones que hi treballem, és que habitualment ens afanyem sent poc curoses en aprendre coneixements que existeixen sense preguntar-nos si aquests coneixements que estem aprenent continuaran sent útils més endavant. I en aquest sentit, pot ser que el coneixement generat durant el passat no resulti útil per tal de solucionar els problemes que ens enfrontarem en un futur que segurament no està gaire llunyà. Tant l'administració pública com els altres sectors cal que treballem per anar introduint aquesta perspectiva i reflexionar sobre la ràpida obsolescència del coneixement. Per tant, arribats a aquest punt, la pregunta seria com es genera coneixement que encara no existeix? I aquesta serà la reflexió central del ponent d'avui i a la que intentarà donar resposta durant aquest 48è espai de gestió del coneixement. Per tant, moltes gràcies a tots i a totes per la vostra assistència i espero que aquesta sigui una jornada molt i molt profitosa per tots i totes vosaltres.